I comencem, tenim aquí, comencem de forma musical. Esperem que sigui deliciós el que vostès escoltin, perquè la música és realment delicada, sensible, molt natural. I quan diem natural volem dir que té relació amb la natura, algunes de les seves peces. Ho podran comprovar ràpidament. El convidat d'avui ha col·laborat, per exemple, amb Lucrècia, Miguel Ángel Céspedes, amb Moncho, amb Mònica Green, Cotton Club Big Band, Andorra Big Band, Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra. Assumeix la direcció musical i teatral Cantando bajo la lluvia, produïda per Ricard Reguant, i la direcció musical del grup Los Manolos. El 2010 edita el seu primer treball discogràfic, Latin Straight Piano, amb diverses composicions pròpies. De qui parlem, Oriol? Doncs parlem del pianista, compositor i pedagog Jordi Barceló, qui està considerat el músic per excel·lència d'Andorra. És l'actual director de l'Escola de Música de les Valls del Nord, comú de la Massana i d'Ordino, i va cursar els seus estudis de piano clàssic al Conservatori de Música de Barcelona, on es va llicenciar en l'especialitat de jazz a l'ESMUC. Està implicat amb la música del seu país. Tant és així que és vicepresident de l'Associació de Músics d'Andorra i vicepresident de la Societat de Gestió de Drets d'Autor i Drets Veïns del Principat d'Andorra. És el director de la banda de música de la Massana, Gros Band, integrada per més de 25 músics amateurs. Avui en Jordi Barceló ens ve a presentar el seu darrer treball, La Grandalla. Per cert, que també podran seguir aquesta entrevista a través d'internet, laxarxa.com/picoenxarxa. Doncs anem a començar, gràcies, Oriol. Anem a començar i saludant primer de tot en Jordi Barceló, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per venir aquí i compartir aquesta estoneta. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Vens d'Andorra directament o no? Estaves per aquí? Sí, bueno, vaig baixar ahir al vespre i... Sí, tot blanquet. Tot blanquet, allà tot blanquet. I aquí... Diguéssim, s'ha enfarinat una mica aquest vespre. Ja portem uns quants dies. Porteu uns quants dies, eh? I suposo que devies arribar ràpid a Barcelona perquè tenies un vent de cul, diguem, que amb el cotxe o devia... Ahir a la tarda sí que... Picava. Escolta'm, Jordi, veig que tens molta vinculació amb la música, des de petitet, potser? És la meva vida. Sí? Sí, ho puc dir. Des dels 4 anys, que va ser la primera vegada que el meu pare em va deixar un tecladet i va dir toca, prova una miqueta aquí. Quins compositors t'agraden? Si haguessis d'escollir, o quines èpoques, musicalment parlant? Bueno, l'època musicalment parlant que més m'agrada és l'època dels anys 30, anys 40. És l'època en la que els pianistes, diguéssim, va començar a sortir el que és el jazz, a la figura del contrabaixista en la formació jazzística, a la bateria. O sigui, deixàvem els pianistes que tocaven sols perquè es anessin introduint les formacions una mica ja més a trio, quartet, quintet. I si parléssim de compositors clàssics, et quedes amb algun o...? Gershwin. Gershwin, sí? Sí, i tant. Sí. Llàstima, no havíem posat res de Gershwin. Bueno, tinc altres coses. Diguéssim, si anem una mica més enrere, podria parlar de Chopin. De Chopin, també. Chopin per mi, ha sigut una base important dintre de la meva formació pianística. Escolta'm, el disc, que el tenim aquí a la mà, per cert, la portada, doncs, és una flor? És una flor molt representativa. La grandalla, què és la grandalla? La grandalla és una flor de 6 pètals que surten en el Pirineu, en les zones muntanyoses, diguéssim, a grans altures. És una flor que representa, o ha estat durant molts anys, durant molt de temps, molt representativa d'Andorra. Andorra és un país que té actualment 7 parròquies, o com diríem aquí, 7 municipis, no? 7 parròquies, però abans Andorra en tenia 6 de parròquies. Llavors aquesta flor era molt representativa del país justament per això, perquè cada pètal representava una parròquia d'Andorra. Escaldes en Gordeny, al desvincular-se, diguéssim, o crear aquesta nova parròquia, que és Escaldes, de lo que és Andorra la Vella, doncs Andorra va quedar, diguéssim, en 7 parròquies. Llavors la flor, diguem que ha quedat una mica, ja no tan representativa, però... Li falta un pètal. Sí. Li falta un pètal. O podria ser que sortís com un trèvol de 4 fulles, però podria ser que... Per què no? A mi podem trobar una grandalla de 7 pètals, no? Però s'ha quedat amb una flor molt estimada a Andorra. I és una flor, la veritat és que és molt maca, perquè surt quan hi ha el desglàs, quan comença a sortir, a desfer-se la neu, doncs broten aquestes flors, que a més són molt maques. La primavera sembla que hagi nevat i de fet és la flor que inunda els prats als prats, una miqueta metafòric, no? Sí, metafòricament parlant, sí. Sí, però és molt maco de veure.
Home, això està claríssim, no? Això és la Rhapsody in Blue de George Gershwin, no? M'encanta, és impressionant, és impressionant. Sí. Hem tingut l'oportunitat d'escoltar-la diverses vegades amb l'OBC, aquí a Barcelona, a Catalunya, de fet, i és una obra que, en fi, que no et canses d'escoltar-la. No, per molts anys que passin sempre estarà allà. I tant. De subtítol has escollit en aquest disc Tocant el cel. Aquesta anava a ser el títol original? I la vas canviar o vas canviar? Va ser Bé, perquè el Tocant el cel és el tema que va engegar tota la resta de composicions del disc, no? I en un principi s'havia de titular el disc Tocant el cel, però com que hi havia un tema que es deia La grandalla, i les imatges del disc ja estaven pensant en que fossin, diguéssim, utilitzant aquesta flor, per recomanació dels que en saben més que jo en qüestions d'imatge i màrqueting, em van dir que la grandalla seria molt més agradable, diguéssim, de vendre o de diguéssim, difondre, que no pas Tocant el cel. Clar, a Andorra, quan dius he fet un disc que es diu La grandalla, diu, uah, Barcelona, has de La grandalla, però això ja està més sentit. No, però Però clar, fora d'Andorra no tothom coneix el que és la grandalla, no? I allà és una flor molt estimada i molt coneguda, i hi ha molts llocs i moltes, diguéssim, coses que es fan a Andorra que tenen el nom de grandalla, però fora d'Andorra no. Quina millor manera d'exportar aquest nom que posant-li música, no? Aquesta és precisament Tocant el cel. Cada tema expressa diverses situacions que has viscut. Ja selecciona moments alegres de la teva vida, o dramàtics, romàntics, no? Dedicats a la natura, etc. no? Sí. A les teves filles. Inclús a les meves filles, no? N'hi ha un que reflexa una mica el com és ella, no? Ja arribarem. Sí. Doncs sí, cada un dels temes representa algun moment, no? Algun moment de la meva vida, algun moment que, o que plovia, o bé que nevava, o bé que simplement passejàvem per la muntanya, no? I arribes a casa i quan et trobes en el teu cau, no? Doncs recordes aquelles sensacions, aquests moments que has viscut durant el dia o potser la setmana anterior o que sigui, i deixes fluir tot això al damunt del piano, no? I surten aquests temes, no? Escolta'm, quins records et porta aquesta cançó? Love, exciting and new. Come aboard. En fi, el Vacaciones en el Mar, que es coneixia, el Crucero de l'Amor. Noi, jo t'ho haig de posar. Jo és que he estat durant molt de temps treballant en vaixells de creuers. Vaig estar 9 mesos treballant en un vaixell de creuers per tot el món. Pel Valira? Sí. Allà potser el vaixell hauria de ser més petit. Però sí, vaig estar 9 mesos. La temporada més llarga van ser 9 mesos sense trepitjar cap terres, diguéssim, sense trepitjar Europa, per dir d'alguna manera. Déu-n'hi-do. I sí, i treballant de pianista, acompanyant artistes. El treball era relativament fàcil, però molt compromès, perquè la feina no era tocar i perquè la gent veiés, sinó era acompanyar artistes. Clar. Cada 15 dies venien 5 artistes amb el seu repertori, amb les seves cançons. I tu feies l'acompanyament. I tu havies de tocar i havies de llegir-ho a vista i estudiar-t'ho, i pobre tu, si no et desembarcaven a qualsevol lloc. Bon, mira, si et desembarcaven a Hawaii, doncs bé, no tampoc et queixaries massa. No ho sé, però quan estàs allà i veus aquesta situació, dius, ostres, no és tan bonic fer un creuer, no? Perquè jo aleshores tenia 17 anys. Ostres, que jovenet! A més era això, no? Aleshores, clar, en aquella època jo vaig fer la mili al damunt d'un vaixell, per dir d'alguna manera, musicalment parlant, no? Déu-n'hi-do. Però sí, va ser una experiència fantàstica. Fantàstica, no? Et va servir molt, no? Molt. Potser dura, una mica dura, però... Però el bagatge que et dona això, l'experiència d'haver-te d'enfrontar amb situacions aquestes, no? En què un artista... Bé, no eren artistes internacionals, eren
gent que cantava o que tocaven algun instrument i els he vist acompanyar i a vegades ells s'equivocaven i la culpa de qui és? Sempre del que t'acompanya, no? I llavors sortir d'aquestes situacions o intentar arreglar aquesta situació, no? Com que canta doncs, s'oblida de la part A i se'n va directament al final del tema i haver-lo de seguir, doncs, això et posa les piles. Però vas aprendre molt. Hombre, moltíssim. Clar, sí, s'aprèn molt. Sí. Amb Grandalla deixes enrere la teva etapa més jazzística, amb la Gros Band, i podríem dir que és la teva incursió melòdica, no? On et sents més còmode? Em sento molt còmode amb aquest últim treball. La veritat és que moltíssim més, perquè deixo tots els clixés de banda, tot el tema jazzístic, tot allò que has après, tot allò que és políticament, musicalment correcte, no? Tocar jazz, doncs ho has de fer, t'has de deixar portar, evidentment, però sempre hi ha alguna cosa, no?, que, com et diria, com algun... no sabria com explicar-t'ho, però sempre a l'hora de tocar música a la qual vens a la part acadèmica o el jazz, no?, en la qual doncs, tothom s'interessa perquè allò que faci sigui interessant, no?, o que a l'hora de tocar, improvisar, ostres, diguis alguna cosa important, a mi em produeix una mica de tensió, no?, de tensió d'intentar fer una cosa que estigui bé. I en aquest disc, la veritat és que et deixes anar. El que he fet és deixar-me anar. És a dir, oblidar-me de tots els estudis de Chopin, oblidar-me de tot el que he après a l'Escola Superior de Música de Catalunya, oblidar-me de tot i simplement tocar i deixar-te portar. Però ho aconsegueixes també gràcies a tot el bagatge passat, lògicament, oi? Probablement deu ser per això que he pogut fer això, no? No estàs allò supeditat a uns esquemes, potser més. Exacte. No és un disc que diguis, bueno, però aquest noi toca jazz o toca clàssic, o que no. Jo he composat unes cançons i les toco i poden agradar més o menys. El que sí que puc dir és que estan fetes en cor. Atemporal és el títol d'aquest tema, d'aquesta cançó. Aquesta sí que podríem dir un vessant més jazzístic, no? Bé, m'uneix molt, no?, en el món del jazz i sobretot en el món llatí, no? Aquest tema l'he enregistrat amb un trompetista fantàstic que tenim aquí a Barcelona, que es diu David Pastor, i el percussionista, el Dani Forcada, no? És un tema que li dedico a ell. De fet, va ser arrel d'un bolo que vam fer junts, que a l'arribar a casa, doncs, em vaig inspirar amb ell, no? Ostres, em va agradar moltíssim retornar-me a trobar amb ell i tocar junts i fer allò que ens agrada, no? I tocar jazz i improvisar, i va sortir això. Jo el vaig trucar, David, mira, que t'he composat una cançó i que penso que t'agradarà. I la veritat és que sí, li va agradar, va venir, ho va enregistrar i ja està aquí. Que bé, que bé. Escolta'm, et posarem... A veure si t'agrada això. T'agrada? Està bé, m'agrada. És Edward Grieg. És Edward Grieg i són les peces líriques. Jo sempre que passa algun pianista, jo li dic, no sé si el coneix o no el coneix, però sempre ho recomano. Les peces líriques de Grieg, Edward Grieg, són delicioses. Per tant, no sé si les coneixies o no, però... No, la veritat és que desconeixia aquesta... Sí, no, són poc conegudes, no és una obra però m'agrada, és sobre la base, diguéssim, del relà aquest, el greu en el baix, va creant, no? Va creant, sí. De fet, hi ha moments que crea expectació. Una dansa hongaresa, és aquesta folclòrica. Escolta'm, però deixem a Grieg i ara toca a tu, estem parlant amb tu, i ara toca tocar a tu. Ah, sí? Tens el piano aquí preparadet. Cap problema. I ens vas a tocar en directe. Què ens vas a tocar? Us sembla bé que us toqui la grandalla? El que tu vulguis, només faltaria. Si us sembla bé. Perfecte, moltes gràcies. Es dirigeix cap al piano i apa, ja està preparat.
Fantàstic, molt bé. Escolta'm, estàvem aquí tots atents. Endavant, sisplau, mira, si vols venir cap aquí. Sí. Hem d'acabar, de fet, ens queden 30 segons de programa. Escolta'm, t'agraïm moltíssim que hagis... Ivan, a veure si podem posar l'estudi número de Julieta, que estan... Perfecte. És fantàstica, aquesta peça. És un belluguet, és la meva filla petita. Sí. Està dedicada a la teva filla Julieta. Escolteu. Escolta'm, Jordi Barceló i Tizón, pianista, compositor, pedagog, molt conegut a Andorra i també a Catalunya. Gràcies per venir aquí, per acompanyar-nos i deleitar-nos amb aquests temes musicals tan encantadors. Moltíssimes gràcies a vosaltres i felicitats perquè teniu un piano sensacional. M'he sentit molt, molt a gust. Moltes gràcies. Vinga, que vagi bé. Adéu-siau. Picó.cat a la xarxa, amb Alfred Rodríguez Picó.